Les escoles d'estiu era un lloc en el que es trobàvem per a donar una eixida a les nostres insatisfaccions. Una escola que no ens agradava, una metodologia que no gustava, una formació inicial i permanent ineficaç i sobretot buscar alternatives a l'escola de la dictadura, l'escola que estava encara vinculat al model de la dictadura. I tenim referència de que en Barcelona s'estava recuperant les escoles d'estiu que se feien abans de la Guerra Civil. A aquestes escoles estava acudint un grup molt nombrós de mestres, quasi totes i tots del moviment cooperatiu Escola Popular. Sí, en 1975, aquest grup en aquella època ASIES, després és el MECEP, intenta construir la que anomenem Escola Cero i que va ser prohibida per el governador civil. Un any després, quan molts i moltes de nosaltres estaven vinculats al seminari del Col·legi de Doctors i Llicenciats discutint l'alternativa democràtica a l'ensenyament, o en l'associació d'antics alumnes on intentaven fer seminaris i grups didàctics i grups de repensar l'escola llegint a Freire, Freinet, Illich, pues, juntament con el MECEP decidim construir la primera escola d'estiu, que es fa a l'escola de jesuïtes de Ferran el Catòlic. Evidentment, producte d'aquesta composició, va ser una escola en la que hi havia elements d'intercanvi pedagògic, d'intercanvi de metodologies, però sobretot en els grans debats, havia molts temes que eren buscar l'alternativa política a la dictadura. Se discutia l'alternativa democràtica a l'ensenyament, parlaven de l'Estatut d'Autonomia i totes les coses que eren clarament un moment de debat polític. La primera escola d'estiu, del 30 de juny al 6 de juliol de 1976, es realitza per la composició dels diferents moviments i organitzacions que estaven discutint l'alternativa democràtica i alternatives didàctiques i metodològiques i pedagògiques. Per tant, està el moviment cooperatiu Escola Popular, està el personal de les escoles professionals de Sant Josep, està l'Institut de Renovació Pedagògica i està també, evidentment, el Col·legi de Doctors i Llicenciats. Després, en cada escola d'estiu de les diferents comarques del País Valencià n'hi ha una organització diferent, però inclús és important assenyalar que la novena escola d'estiu ja apareix organitzada pel Moviment de Renovació Pedagògica Escola d'Estiu del País Valencià Comarques Centrals, i apareix un consell, diguem, col·laborador, en la qual està el moviment cooperatiu Escola Popular, està l'STPB, està Comissió, la CNT, FT-UGT. Però sobretot un fet diferent, cada comarca va organitzant-se d'una manera diferent responent a les forces que estaven treballant en aquesta comarca, que estaven reunint-se en aquesta comarca i que decidirem muntar l'escola d'estiu. El col·lectiu de mestres de la Ribera en la Ribera, el col·lectiu mestres de la Safor junt la gent de Dénia en la Safor, el grup d'Elx, etc. Les vàrem fer allà on era possible, és a dir, allà on hi havia facilitats. Les primeres en les jesuïtes de Ferran el Catòlic, després els cures van pensar que érem massa d'esquerres i ens van acollir de les escoles professionals de Sant Josep, i després, afortunadament, vàrem passar per Manises, on a banda del col·legi Félix Rodríguez de la Fuente havia molts militants de l'STPB, estava d'alcalde Antoni Assumpció, que va donar moltes facilitats per a fer l'escola allí, facilitats i sobretot
molta pela per a les activitats culturals. No? I després vàrem trobar, en el cas de València, el Saler. El Saler va ser una descoberta, va ser un lloc ideal, fins que, quan passaren els anys i va baixar la matrícula, era molt de treball organitzar-la en el Saler i varen voltar a realitzar-la en algunes escoles. I això és referent a València. En el cas d'ells, per exemple, havia un altre lloc ideal i simbòlic, que era l'escola del Palmeral, no? Que era també un lloc obert, un lloc molt bonic, no? I en altres llocs també, exacte, se va buscar un institut o una escola que facilitara poder fer l'escola d'estiu allà en aquest espai, no? Mira, en la vuitena escola d'estiu, en València, sols en l'escola de València, vàrem arribar a ser més de 1.000 persones, 1.200 per alguna cosa. Qual cosa suposa que en el conjunt del país és possible que superaren les 2.000, 2.500 persones. Per què? Tot apunta que en aquest any Maravall, que havia acudit a les reunions dels moviments de renovació pedagògica en Salamanca, havia parlat de la importància dels MRPs i tot pareixia que la via de formació institucional, la via que anava a reconèixer el Ministeri i per tant també la Conselleria per a la certificació, per al currículum, les escoles d'estiu van a tindre un pes important. Per tant, això va ser el que va fer que les persones acudiren a l'escola d'estiu. I això es va crear molts problemes. Per una banda, encantats amb la matrícula, però els problemes no van justificar el que tinguem uns bons ingressos per la matrícula, perquè les persones no eren les mateixes que anaven incentivades per el desig de renovació pedagògica, les persones anaven per el paperet, per el certificat, i això suposava que protestaven perquè el curs era en valencià i no era en castellà, o perquè havia tal problema organitzatiu, no eren solidaris amb els problemes organitzatius que la militància de les persones de la comissió organitzadora solucionaven com podíem, sinó que pensaven que érem com una empresa. I això el que va provocar poc després, l'any després, és que vàrem fer una reflexió, volíem canviar el model, volíem que les persones que anaren tingueren una voluntat clara de renovació pedagògica i no de tituler, de certificats. I això ens lleva inclús a pensar com radicalitzar molt més el model organitzatiu i de contingut, evidentment, de la pròpia escola d'estiu. Mira, cada escola va tindre uns problemes diferents, no? De fet, Castelló i la Ribera continuen fent les escoles d'estiu. Diguem que bàsicament hi ha una sèrie de coses que són molt evidents. Per una banda, les noves generacions que pensen que l'escola democràtica ja existís. No era com en les primeres escoles d'estiu en què es parlava de construir una escola democràtica, una metodologia democràtica, un currículum democràtic. Consideren que la democràcia ja està. Aquesta cosa que es diu democràcia està i està en l'escola. I per una altra banda, i per tant és molt difícil aconseguir gent jove, incorporar-lo a la dinàmica militant d'organitzar una escola d'estiu, de militar en un moviment de renovació pedagògica. Però per l'altra banda està la competència institucional. En la primera època no existia formació permanent institucional. Aquí comencen a aparèixer els centres de professors que fins i tot alguns compiten en les mateixes dates que s'organitza l'escola d'estiu. I, clar, un professorat que està tot l'any fent reciclatge, és reciclatge, però està fent reciclatge tots els anys, aplega a juliol i a banda que està cansat de reciclatge, no necessita, perquè no s'ha plantejat el treball militant de renovació pedagògica. I clar, tot això sumat és contundent, no?
Vaig escoltar per primera vegada Gonçal Anaya, o vàrem començar a compartir les afectes i les idees a les companyes i companys de l'escola d'estiu, del moviment de renovació pedagògica i després les altres persones que acudien a les escoles d'estiu, vàrem transformar la nostra forma de viure el món, la nostra forma de relacionar-se amb les companyes i companys de l'escola i les relacions amb les xiquetes i els xiquets. En el meu cas també l'aprenentatge me va servir per a entendre, per a tindre una altra visió del món i per a traslladar la meva experiència aquí a Brasil per a treballar dins del Fòrum Mundial d'Educació i els fòrums socials. Jo crec que això va ser bàsic, va ser fundamental en la meva vida. No es pot reduir a una definició. Ni totes les escoles entenen el mateix per l'aula debat, ni tan sols en la de València l'aula debat va ser el mateix des de quan començaren a altres moments. Evidentment, n'hi ha un punt de partida. No es volia fer la clàssica conferència de vostès parlen i al final se pregunta. Volia ser algo participatiu, però fins i tot es volia respondre a una estructura de l'escola d'estiu que comença en València quan pensem inclús en radicalitzar el model. D'entrada es tractava que els grups de treball tingueren una sèrie de preguntes prèvies a les aules de debat perquè quan començara després l'aula de debat en els grups de treball que no en els seminaris ja s'havia discutit i s'havia intercanviat idees sobre el tema de debat en l'aula, això significava un treball diferent en el seminari, en un treball diferent previ a una conferència i que evidentment va ser molt complicat i que no en tots els grups de treball es donava igual, perquè era evident que els grups de treball, els seminaris, querien fer una posada en comú de tot el treballat en un any, connectar amb noves persones i fer compatibles aquestes dues coses era difícil. Però les aules de debat és cert que donaren una dinàmica diferent a les escoles d'estiu per aquesta metodologia. Hi va haver algunes aules de debat autènticament espectaculars per la pròpia metodologia de la persona o les persones convidades a l'aula de debat, és a dir, la provocació a les persones antes de donar una xerrada magistral. Jo crec que va ser molt important, però torno a dir, jo te puc parlar de la dinàmica que més coneixia, que era la de València, i en les altres, igual que en algunes nostres, en alguns moments nostres, era molt més paregut a una taula rodona que a una aula de debat pròpiament dita. Estava així perdut a l'escola d'estiu, tenia molta marxa, em trobava molt viu. Ania una xerrada, era una aula de debat, passares per davant i em deixares prendar. Vingueres per la tarda al taller del rock, el cos entremolat